no el que més corre guanya, sinó és bé per disfrutar i per treure a passejar aquestes motos. Per mi és una prova que està molt bé, perquè hi ha molt bon ambient, vas amb els amics, vas al teu ritme. La moto aquesta és una Ducati molt original, superoriginal, de l'any 86, que és una moto que és molt fàcil de conduir i és una mica un revival de quan jo corria allà als anys 75-80 al Campionat d'Espanya i a les 24 hores.